la opinió d'Edmond Roc, també productor veterà, ja, des de fa uns quants anys. Va començar de productor, de guionista, a fer totes les feines, tots els papers, guionista, escriptor, fins i tot ha fet llibres, ha sigut crític, des de fa un temps, des del 2004, si no m'equivoco, fa 10 anys, ara també em corregiran, i és que això d'internet, quan et documentes, des del 2004 té la seva pròpia empresa, no? I Quirofilms, aquesta dada és correcta. Bueno. I per les seves mans han passat moltes coses, i potser la més coneguda de totes és l'èxit de fa un parell d'anys, les aventures del Tadeu Jones, però no només això. Acaba d'estrenar l'última pel·lícula del Daniel Monzón, i podríem posar un llarg etcètera de pel·lícules que em sembla que és millor que qui tingui curiositat per veure'l pot trobar a internet, i que ara la puguem escoltar amb ell. Una mica jo plantejava això, quin és l'estat, però com que ell ha llançat moltes idees, endavant. Moltes gràcies. El millor això de veterà, jo sempre tinc la sensació de que sempre comences, i cada pel·lícula, Carlos, suposo que estaràs d'acord, cada pel·lícula, com has dit, és un prototip, és completament diferent de les altres, i et dona doncs l'oportunitat de començar des de zero amb tot el que fas. Però lligant una mica el que deies tu, Carlos, que em sembla estupendo i que subscric tot el que has dit, o sigui, estic totalment d'acord amb tots els punts que has apuntat, i després podem donar lloc a debat i a posar-los més desenvolupats. La idea d'això, o sigui, de reivindicar la figura del productor no només com el financer, avui és un dia que parlem de xifres i parlem d'estadístiques i parlem de números i parlem de produccions, però crec que és veritat, no només el risc que assumeix el productor, que diu el Carlos, sinó a més doncs, la capacitat creativa que ha de tenir un productor per tal de, més enllà de saber finançar una pel·lícula, que lògicament és bàsic i indispensable si no existiria la pel·lícula, saber conduir, originar els projectes i acompanyar-los fins que aquests arriben a totes les seves finestres i a totes les seves explotacions, etc. És un camí molt llarg, és un camí molt de temps, al qual la part econòmica és fonamental, és bàsica, és imprescindible, però no és l'única, afortunadament, sinó que hi ha moltes altres coses que són molt necessàries perquè aquest productor pugui arribar a portar les seves pel·lícules a bon fi. No? En aquest sentit, felicitar a Carles Rosé i a l'Observatori de la Producció Audiovisual per aquest llibre extraordinari, crec, per aquest estudi extraordinari, en tant de que ens permet aprofundir molt més. Diu en Marc López, el pròleg que fa, que de fet que és l'anàlisi i el coneixement profund del sector audiovisual la premissa ineludible perquè qualsevol govern pugui implantar polítiques públiques, jo crec també perquè qualsevol inversor privat pugui saber en què està invertint i per on van les tendències. Estic completament d'acord en que gràcies a aquest estudi doncs tenim moltes coses que s'escapen de les xifres, i que és que sapiguem nosaltres interpretar una mica aquestes xifres. Com a punt d'optimisme també hi ha coses que llegint l'estudi crec que val la pena ressaltar. Una és el fet de que, com expressa l'estudi, som tremendament competitius. El sector audiovisual català és molt competitiu si compares el que costa produir a Catalunya amb el que costa produir a Anglaterra, França, Alemanya o Itàlia, que són les altres potències europees en quant a producció audiovisual. Estem produint per menys de la meitat d'aquestes grans potències, o sigui, som molt competitius a l'hora d'establir una producció, i a més tenim un teixit industrial molt bo, que permet doncs acollir produccions de fora, com el cas de quan es fan coproduccions, i sempre la meva experiència és que queden altament sorpresos de la capacitat que tenim a nivell de tècnics, a nivell de proveïdors, a nivell d'instal·lacions, a nivell de laboratoris, a nivell de tots els nivells. Hem arribat a un punt en què realment tenim la capacitat d'arribar a qualsevol punt que vulguem. No? En aquest sentit, el que deia el Carlos, o sigui, si a això hi poguéssim afegir un retorn per l'inversor que ve de fora, que a més tingués aquesta capacitat de competir amb altres llocs europeus que sí que tenen aquest retorn i que nosaltres no tenim, crec que primer tindria molta més producció en cardala que tenim i molt més capital que vindria de fora, i segon ja seria difícil doncs això, doncs entrar en competència amb nosaltres per això. Per altra banda, també una de les coses que es treu de l'estudi del Carles José és el paper del sector audiovisual català dintre de la indústria de l'Estat espanyol
com a veritable locomotora o com un dels elements claus per entendre aquesta expansió i treure aquest potencial que hi ha a Espanya. Amb una altra cosa que també explica el Carles José, que també ha citat avui, tenint en compte que existeix tot aquest mite de que el cinema és una indústria subvencionada, que de fet, evidentment que existeix subvenció i existeixen ajuts públics per al cinema, però que en el millor dels casos la mitja s'està movent d'un 20-25, màxim diu d'un 27 o 28 de les pel·lícules més subvencionades dintre del que és el total del capital que mou cada pel·lícula. És a dir, evidentment que les subvencions, que els ajuts públics són una part necessària per tal de fer-nos competitius, per tal de poder arribar a uns nivells d'excel·lència que d'altra forma possiblement no s'hi podria arribar, però no és la part, el pal de ballena, és la base de tot això, sinó que és un ajut imprescindible i necessari, però que permet fer créixer el cinema i la indústria audiovisual tal com la tenim aquí. Un altre punt important també és el paper importantíssim que ha jugat i que esperem que pugui seguir jugant Televisió de Catalunya en tota la indústria del cinema català i a l'audiovisual català. Si fixem les xifres de tots aquests anys, veiem que la producció associada, la coproducció, les fórmules que hagin sigut de Televisió de Catalunya al nostre costat a l'hora d'engegar projectes i a l'hora de fer-los viables i a més a l'hora de trobar el seu públic és molt important per nosaltres. Si una de les pel·lícules que vam fer nosaltres, que és Bruc, evidentment per la temàtica, per la proximitat, per la també capacitat que va tenir el govern en aquell moment per subvencionar i donar una dimensió a aquesta pel·lícula que d'altra manera no hauria estat possible, també l'estat que va tenir dintre de la distribució de Catalunya amb la promoció i amb l'ajut de Televisió de Catalunya no té res a veure amb el que va tenir a la resta de l'estat espanyol, on no tenia una televisió pública que li fes el mateix servei i que li fes la mateixa promoció. Si la televisió serveix no només, i crec que això és també potser una de les assignatures que encara podem implementar una mica millor a l'hora de fer costat financerament als projectes audiovisuals que es fan aquí, sinó també a l'hora de transmetre'ls més enllà de la seva missió, a la seva promoció i a la seva difusió per tal de fer partíceps a l'audiència de Catalunya d'un dels elements bàsics que és el talent i la creació que es fa des d'aquí. No tot és positiu, també dintre de l'estudi del Carles José trobem ombres de coses que t'han de fer pensar també per reflexionar i per millorar. Una és una de les xifres que ha dit, és a dir, un 1% de la producció assoleix el 25% de la recaptació, el 5% arriba només al 50% i en canvi el 50% de la producció no arriba ni al 5%. No? Això ha pensat, dius, ostres, alguna cosa està fallant quan es fan tantes coses que no interessen i algunes que interessen molt. Llavors, bé, crec que això és una matèria de reflexió per tothom, començant pels propis productors, a l'hora d'escollir els seus projectes, els seus productes i quines són les coses que després tindran una visibilitat i una viabilitat i per què s'estan fent aquestes pel·lícules. Sobretot les pel·lícules, la quantitat de pel·lícules que potser algun dia algunes d'elles no s'estrenen i altres que apleguen doncs, xifres tan irrisòries quan arriben al seu públic. I també per als que llegiu l'estudi, apunteu-vos la nota de peu de pàgina de la pàgina 124, que crec que no l'explicaré aquí, està molt ben explicada, però crec que val la pena, no? Llavors, a donar una mica pas al debat, perquè sé que anem una mica justos de temps, dir que estem, jo crec, ara immersos en un moment molt estimulant, en un moment en què s'està canviant un model que coneixíem de finançament sustentat en ajuts públics, en la intervenció de les televisions, en els recursos propis de les productores, per un altre model que no és que sigui tan diametralment diferent, però que sí que és substancialment diferent en moltes coses, de manera que, tal com s'ha produït durant molts anys el cine aquí, possiblement no es tornarà a produir de les mateixes formes, perquè el món canvia, perquè existeix una crisi econòmica brutal que fa que els governs, que fa que els inversors busquin un altre tipus de rentabilitat i busquin un altre tipus de col·locació de les seves apostes financeres dintre de l'audiovisual, però que no per això significa que s'hagi de ser menys ambiciós ni que estiguem en un futur més negre. Jo crec que això ens facilita primer la internacionalització del cinema que es fa aquí. Catalunya sempre ha tingut una vocació molt
internacional a les seves produccions, però ara crec més que mai, i més que mai perquè si el cinema no viatja, si el cinema no traspassa fronteres, és una indústria en general massa cara com per ser rentable en un propi territori només. Jo crec que la internacionalització del cinema, tant com en vendes, com en les possibilitats de trobar aliances estratègiques a nivell econòmic i de finançament són bàsiques per entendre el futur que és present ja, que tenim al costat, i després trobar d'altres vies potser més sostenibles a l'hora d'articular doncs, el que sigui els ajuts públics o els diversos recursos que vindran per a fer aquesta diferència significativa que fa possible la indústria audiovisual. No? Potser el model de subvencions que hi ha hagut fins ara automàtic doncs, té d'altres possibles variants. S'està parlant ara del cèntim per entrada, de la taxa de les empreses de telecomunicacions, que han de ser els nostres grans aliats en tant que transmissors del contingut audiovisual, que és el que estem generant nosaltres, no? I a partir d'aquí jo crec que, bé, que s'obren moltes línies, que s'existeix doncs, això, doncs, la voluntat tant privada com pública, per fer-los possibles, doncs ens donaran a que puguem continuar creixent en la fortalesa i en el teixit industrial que Catalunya ha estat durant molts anys construint i que ara es troba en un bon moment de salut i paradoxalment en un moment crític també degut a això, doncs al canvi de model, al canvi de paradigma i al fet de que hi hagi una crisi econòmica doncs, que ens està afectant a tots i evidentment al sector audiovisual com a qualsevol altre.